Són les 6 del matí i avui us prometem, si més no, un reportatge bastant estrany. I és que al dia fora hem vist de tot, hem vist guites, hem vist basiliscs, hem vist fins i tot les bèsties més immundes de la nostra cultura popular, però avui... Avui segurament veurem una de les més estranyes de totes i també de les més grans. Un reportatge que promet veure davant de les nostres càmeres una peça estranyíssima. És un camell? És un burro? Deixem de fer el burro i anem a veure el camell? Millor. D'acord. Anar a cercar una bèstia de foc quan tot just sobrepassen les 6 del matí no és una tasca fàcil. Un pot pensar que els carrers estaran buits de gent i que Molins de Rei restarà en silenci. Però el 29 de setembre, dia de Sant Miquel, tothom posa de la seva part per començar a despertar la ciutat. Si cal, a cops de tabal. Hòstia, com sona. Aquesta és l'Ariana, és del grup de percussió. Ben bé, ara heu vingut a esperar? Sí. El camell, no? Sí. Tu vens cada any? Sí, I ara què passarà? Hi haurà molta gent que l'esperarà. doncs ara fem l'entrada de mitja hora i després arriba el camell. Entrada de mitja hora. Sí, Què és això? per avisar la gent que està als concerts i donar la vista que comencen les matines. Passen 5 minuts de les 6 del matí. És el moment de veure si trobem aquesta figura, el camell de Molins de Rei, una figura que alguns diuen que és tan o més gran que la guita més gran. Alguns altres diuen que no existeix. Alguns altres es pregunten si és un camell o és un burro o és un matxo o vés a saber què és. Nosaltres ara ho investigarem, a veure què tal. Intentarem passar per entremig de la gent que ja està preparada. Passem per aquí davant. I aquí tenim el camell. Quim, què et sembla el camell? Me l'imaginava més gran, però jo diria que la guita de la Patum és més gran, no? Home, aquest cap, que fa com una persona tipus tu o jo, Tampoc és difícil, és prou gran, aquest cap. Això és el camell, eh? Això és un camell. Té dos taronges als ulls. Sí. Estem amb Albert Segura, el president dels Amics del Camell. Albert, com explicaries a la gent que no el coneix què és el camell de Molins de Rei? Bé, doncs el camell és una bèstia de foc, amb les seves dimensions molt grans, tot i que només té 3 punts de foc. L'espectacularitat és que amb els seus 215 quilos de pes hi van 7 persones a dins per poder-la fer moure, pot córrer, pot pujar escales, pot donar voltes, pot saltar, pot fer una mobilitat completa i el més bo és que quan aixeca el cap arriba a una alçada de fins a 5 metres d'alçada i bueno, és molt espectacular, ja ho veureu. 5 metres d'alçada, 200 i pico quilos. Estem parlant d'una de les bèsties de foc més grans dels Països Catalans, segurament. Sí. És de les més grans, sí, excepte alguna mulassa o alguna cosa d'així, però sí, evidentment, és de les més grans. I des de quan existeix el camell? El camell aquest any fa 29 anys i va néixer el 26 de setembre del 1981. Molt bé. Ara deuen passar uns 10 minuts de les 6 del matí, anem a fer les matines del camell, després, si vols, ens aturarem una altra vegada a veure com va això. Perfecte, doncs sí, ara ens anirem a despertar, bueno, hem passat fa una hora tirant traques i amb els timbalers a despertar el poble i ara ens n'anem fins que es faci dia a córrer pels carrers. Les matines del camell convoquen una munió de molinencs, molinenques i més gent de la resta de la comarca de diferents condicions. Hi ha qui tot just s'aixeca, d'altres que han empalmat amb la nit anterior, però tots han decidit no perdre's la sortida de la bèstia que més s'estimen. Jordi, avui has matinat o diguem que ho hem empalmat? No, he matinat. Has matinat directament per venir al camell. Per què? Què tenen les matines del camell? Pues tota la vida, no sé, és sentiment. Suposo que els altres actes que participa el camell també vens. Si puc, sí. Si no passa res, sempre estic per aquí. I per algú que no és de Molins de Rei, podríem explicar què és el camell, què significa el camell per la gent de Molins? És com els Sant Fermins pel País Basc. És un... No sé, no t'ho sabria explicar. Té que néixer. Si ho expliques no s'ho creuen. Em podeu explicar per què hi ha tanta gent a aquestes hores de la matinada a la plaça de l'Ajuntament de Molins de Rei? Pel camell.
Un camell, què passa amb aquest camell? Passa per aquí? Perquè jo no l'he vist mai. Sí, sí que passa per aquí. És tradició aquí a Molins. A veure, des de fa molts anys, vull dir, la gent s'ha reunit aquí i han sortit per les matines, vull dir, més que res tradició. I els veïns de Molins, els que estan dormint, no els hi molesta gaire aquest camell? O sigui, els desperta ja pel dia? Ara, ho entenen. Sí, és Entenen que és tradició i no els importa. I el Vull dir, camell- total són unes horetes només. I el camell és molt estimat a Molins, o sigui que... Molt bé. O sigui, podríem dir que no costa despertar-se o venir directament de la festa, no? Nosaltres hem empalmat, o sigui... Jo imagina't que no vic ni aquí a Molins. Vull dir, vic a Sant Vicenç i he vingut fins aquí per les matines, o sigui que no costa. Adrià, què has vingut a veure? El camell, El camell com és? gran, Molt gran i treu molt de foc. sí, Molt bé. Escolta, no et fa por posar-te a sota d'aquest camell? Perquè m'han dit que és molt, molt, molt gran. una mica. D'alguna manera seguir la tradició, no?, les noves generacions. Sí. Bueno, des de petit que sent d'aquí Molins ho hem vist i bueno, pues anem seguint. Ara quedem aquí, quedem amb la família, amb els meus nebots, ve l'avi i tot també a córrer i ja està. Pues és això, és seguir la tradició una miqueta. Els animals estan posseint la ciutat. Sembla la fi del món. Ah, no. És el camell. Sí. Ha sortit el camell del seu cau. Tothom està esperant que vingui. Ricard, no prenguis mal. El camell de Molins, des de la seva primera sortida l'any 1981, ha esdevingut el símbol de la Festa Major de Molins de Rei. Malgrat que la figura és relativament jove, els seus orígens es remunten al segle XIX, quan per Carnestoltes, un grup de molinencs construïen una mena de bèstia amb arquets de vela de carro, al que li posaven un pal amb un cap de matxo a la punta i dues taronges als ulls, i sortien al carrer empaidant i espantant els rics durant el ball de l'aristocràcia. Per tant, el camell no té forma de camell, sinó de mul, una barreja de cavall i d'ase. El nom de camell li ve donat de l'expressió popular fer el camell, és a dir, fer festa i disbauxa, i també pels moviments del seu cos, que recorden els que fan els camells. Escoltem la presó del rei de França. Aquesta és la música del camell, no? Sí, s'ha convertit com un himne, sempre abans de sortir a la plaça per la megafonia sona i bé, tothom és, ja els nens i tots els hi dius i et diuen que és la cançó del camell, i és l'himne de Molins, l'himne del camell. Aquí ens l'estimem molt, aquesta cançó. És evident que les espurnes no només sorgeixen dels 3 punts de foc que té el camell. Nombrosos diables s'encarreguen amb les seves carretilles que el dia arribi una mica abans fins i tot del que li pertoca, il·luminant la foscor i escalfant la fresqueta de la matinada. Els del Via Fora vam copsar de ben a prop què significa estar sota la carretilla d'un diable. Una cosa que tots els manuals d'ètica de periodisme diuen que no s'ha de fer, que és una entrevista a un diable quan encén la carretilla. Magí, què et sembla? Provem-ho, no? Ho provem. Jo li poso el foc. Ara està a punt de començar a encendre's. Escolta, és difícil això de fer de diable? Bueno, calen ganes i motivació per fer una cosa més al poble. I fa molts anys que ho ets tu. Bueno, farà 3 anys. Mira, ja està. Au! Ja ho tenim, ja hem fet l'entrevista. Repte aconseguit. Hem de recordar, però, que en tot moment parlem d'unes matines i, per tant, al contrari que la majoria dels correfocs, en aquest la nit dona pas al dia i, a poc la figura del camell deixa enrere el seu posat més tenebrós i dona un aspecte més amigable. Fins i tot ens dona uns instants de respir per fer un mos en un esmorzar popular. Podríem entrevistar el camell, però no. Entrevistem a l'Ignasi, que és una de les persones que ha estat
Tota la nit en dansa, esperant el gran moment de poder treure el camell del seu cau i fer-li una volta per Molins de Rei. Com ha anat ara que ja ha acabat gairebé? Doncs molt bé, realment moltíssima gent i vaja, ha sortit bé, cap incident i fantàstic. És normal tanta gent? A les matines no, a la nit n'hi hauria moltíssima més. Quan surt el dissabte a la nit hi ha molta més gent, però realment a les matines hi ha normalment la gent que té festa local el 29 de setembre, per tant la gent de Molins de Rei, i per tant no hi ha tanta gent. Aquest any potser sigui la vaga general que ha fet que sí, que hi hagués més gent. Bueno, i també hi ha més ganes de fer sarau. Escolta, perquè de tota manera avui és el primer dia que surt, ara hi ha un dia que recull els xovets als nens? Sí, dissabte al matí és tradició que aquí a Molins de Rei els nens, quan es fan grans, doncs una de les formes de deixar ja aquest vici que tenen del xumet és regalar-li el camell, que se l'estima moltíssim, i vaja, això es fa dissabte al matí de festa major, cada any es fa. I llavors el dissabte a la nit és el gran nit on fins i tot està gairebé tradicionat, no?, l'aparició del camell i tot plegat. Sí, el dissabte a la nit és la gran aparició del camell, la que és més multitudinària, la plaça de l'Ajuntament s'omple de gom a gom, de gent de totes les edats. Hi ha un ceró d'espurnes que es veu a pocs llocs, crec jo, de Catalunya. Hi ha més de 600 carretilles, com les que acabem de veure ara, que ens han encès a l'hora. I vaja, volant als caps de la gent, fet que fa que gairebé es torni de dia en plena nit a la plaça de l'Ajuntament, i és un espectacle realment impressionant. Escolta, Ignasi, ja per acabar, a la gent del programa, sempre, tot el rato que estem fent la volta darrere del camell, i ens faria gràcia si ens deixeu posar sota i estirar-lo una estona. Podem? Bueno, estirar-lo, fique'ns a sota i córrer, no? Vosaltres mateixos, el camell és del poble i també és vostre. Doncs acabarem el reportatge amb aquest repte, tots a dintre el camell. A punt? A punt. Som-hi. I és des de dins d'aquesta figura una de les bèsties més grans i carismàtiques dels països catalans on un té la completa certesa que la nostra cultura popular és ben boja. Una completa, bellíssima, divertida, entranyable i preciosa bogeria.